Avui us presento una nova secció que parlarà sobre una cosa anacrònica, vella, arcaica, caduca. Us preguntareu, els escalfadors de llit? No. Els clubs? Tampoc, tot i que seria interessant parlar-ne algun dia. El franquisme? No, no. Malauradament, el franquisme és ben viu a Espanya. Parlarem de... la monarquia espanyola. Sí, amics, sí. Molt interessant el tema. Farem un repàs de l'esbojarrada i bizarra vida dels monarques espanyols, dels Borbons, que tenen cada anècdota que fa esfereir. Esfereir, ho he dit bé, esfereir... A més, com que el tema dona molt de sí, ho he hagut de dividir. I farem una entrega per monarca. I doncs, que comenci la secció anomenada... Collons amb els Borbons. Ai, m'he equivocat a l'hora de posar el pito. Collons amb els Borbons. Començarem per Felipe V. Primer rei de la Casa de Borbó a Espanya. I primer, evidentment, dels altres 10 que van venir de la mateixa dinastia. Felipe V és conegut per la cançó de Brahms. I brindarem tot l'any la memòria de Felipe. A l'inici del seu regnat, va promulgar els decrets de Nova Planta, que eren el conjunt de lleis que implementarien el règim absolutista a Espanya. De fet, aquestes lleis van provocar que el 1705 els estats de la Corona d'Aragó s'aixequessin en armes contra Felipe V, que volien que el nou rei d'Espanya fos el Carles d'Àustria. Tot això ja ho vaig explicar ràpidament en un vídeo que us deixo a la descripció. Però no parlarem de la vida política de Felipe V, sinó de com era conegut. Parlarem una mica del salseo, farem una mica de tomate monàrquic. Aquest Borbó era conegut com el animoso i tal vegada com el melancòlico, perquè tenia canvis d'humor sobtats. Passava de l'eufòria a la tristor. Eufòria, tristor, eufòria, de forma molt ràpida. Altibaixos constants. És per això que es creu que patia un trastorn bipolar. Que quedi clar que en aquest vídeo me'n fotré del rei, no del trastorn bipolar. El seu comportament va anar degenerant, fins que finalment se'l va bautitzar com a el rei loco. Experts i historiadors han arribat a definir la malaltia que patia Felipe V com una neurosis maníaco... Com és això? Com una neurosis maníaco-depressiva. De fet, Felipe V va començar a desvariejar a l'octubre de 1717, quan va sortir a cavalgar els cavalls i el caceda, i de cop i volta va començar a córrer pensant-se que el sol l'estava perseguint i que l'atacava. A partir d'aquests episodis, el rei Felipe V va començar un llarg i lent viatge cap a la demència extrema. Val a dir que també va afectar la seva bogeria el fet que ell fos un addicte al sexe. Per altra banda, tingués un fervor religiós molt profund. Expliquen els cronistes de l'època que el sexe era l'única cosa que el mantenia una mica calmat, tranquil. Per tant, fornicava com un conill constantment. Sembla ser que la seva primera esposa el satisfeia, cosa que, bueno, està bé. Ella era Maria Luisa Gabriela de Savoia. La rima fàcil. Es van casar molt jovenets, tenien 14 anys. La reina de Savoia va morir el 1714, després d'haver tingut dos fills homes amb Felipe V, i que serien els futurs reis d'Espanya, Luis Primero i Fernando VI. La mort de la seva esposa li va provocar un trauma molt profund a Felipe V, no tant per la mort, sinó perquè no tenia on sucar. Per tant, 10 mesos després va contraure el matrimoni amb la seva segona esposa, Isabel de Farnesio, amb qui mantindria una relació durant la resta de la seva vida d'una forta dependència sexual i de submissió. A més, aquí hi ha problemes familiars, perquè la madrastra va tenir un tercer fill amb Felipe V, que era el seu primer, i els dos primers fills, el Luis i el Fernando, es veu que els tractava molt malament, perquè la Isabel de Farnesio volia que Carles, el seu fill, fos rei, i no els altres dos. Això en parlarem en un altre vídeo. La vida sexual de Felipe V. Expliquen les cròniques de l'època que practicava l'onanisme constantment. A més, és dels primers reis que s'explica que utilitzava dildos pels seus jocs sexuals. Hi ha dildos ja datats de l'època, de principis de 1700. I atenció, perquè feia uns jocs, que ara us explicaré. Hi havia un dels que expliquen els cronistes del seu moment, de l'època, que li agradava molt al Felipe V ser una mica boyer, mira. I preparava un joc amb els seus cavallers i les dames de la cort. El joc consistia en que seien en una taula, els cavallers, sense pantalons ni calçotets. I llavors una de les dames es ficava sota la taula, sí, ja veieu per on va això, no? I diguéssim que feia una fel·lació a un dels cavallers, però que ells havien de mantenir-se impertèrrits a la taula. Per tant, la gràcia de Felipe V era intentar adivinar quin era el cavaller que en aquell moment estava... tenint fent sexe oral, per entendre'ns, no? I es veu que això li posava molt cachondo a Felipe V, tant que des darrere la cortina on mirava, mentre veia aquesta escena, també penetrava la Isabel de Farnesio. És a dir que, imagineu-vos el nivell de perversió. Tot plegat, per això, la turmentava. Creia ser un gran pecador.
per tant, feia que encara s'embogís més. I, per tant, Felipe V va començar a protagonitzar atacs d'histèria en públic, a patir terribles malsons i a no dormir per la nit. El somni més recurrent que tenia és que es passejava pel castell amb una espasa intentant matar un fantasma. La bogeria va anar a pitjor i el monarca es va obsessionar amb la seva roba. Va començar a creure que la roba blanca irradiava una llum, també la de la seva dona. Per tant, fins i tot va demanar que aquella roba fos custodiada i es feia fer la roba per monges. Així considerava que espantava el diable de la seva roba. I això va degenerar en un problema greu d'higiene personal. Va començar a obsessionar-se i no es volia canviar de roba. I tota la roba que es posava, primer l'havia d'haver portat un temps la seva dona. Així s'assegurava que aquella roba no estava posseïda ni maleïda pel diable. Cronistes de l'època expliquen que la seva imatge era desastrosa, com la d'un rodamont, amb les vestimentes estripades, fent molta pudor. Si en aquella època ja era difícil la higiene, imagineu-vos en aquests casos. A part, era molt hipocondríac i a partir del 1728 va començar a patir un greu insomni. Felipe V només dormia de dia i feia vida de nit, fins a tal punt que convocava els consells de governació i ministres i ambaixadors a les 2-3 de la matinada. En sessions que duraven hores, la gent sortia allà doncs, mig dormit i doncs, ell estava doncs, en el moment més actiu. Fins i tot s'explica que algunes d'aquestes reunions ell rebia els convidats sense pantalons, potser guiat pels estralls de la seva malaltia o potser guiat pels seus interessos de tornar a França i ser rei de França, perquè recordem que no volia ser rei d'Espanya quan va venir. Va abdicar a favor del seu fill, del primogènit, Luis I, el 10 de gener de 1724. Luis I només tenia 17 anys. De Luis I en parlarem en el següent vídeo, el deixem aparcat. I tornem a Felipe V, perquè és conegut com el rei que va regnar dues vegades. Va abdicar a favor del seu fill, tot i que s'explica que en realitat ell seguia governant a l'ombra, juntament amb la Isabel de Farnesio. I per què va tornar a governar? Doncs perquè el seu fill va morir ben jovenet després de 8 mesos d'estar al tro. Com que el seu germà petit, Fernando VI, encara era molt, molt jove, Felipe V va tornar a governar. Tot i que estava fatal ja, i no s'aguantava els pets per entendre'ns. El trastorn bipolar que ja patia se li va afegir un altre, conegut com a deliri nihilista de Cotard. Se'n diu també un deliri de negació. Aquest deliri de negació consisteix a dir o a negar que tu tens braços i cames, i es va començar a pensar que ell era una granota. S'explica que feia doncs, salts de granota pel castell i que fins i tot pujava sobre els cavalls, però no els de veritat, sinó els dels tapissos de tot el castell pensant-se que eren cavalls de veritat. Als seus anys finals, Felipe V es va recloure al Palau del Pardo, on vivia de forma esquerpa. O es passejava despullat pel castell, no deixava que li tallessin les ungles ni els cabells, fins a tal punt que s'explica que tenia les ungles dels peus tan llargues que no podia ni caminar. Es passava dies al llit envoltat de brutícia i porqueria, feia ganyotes, mossegava els criats, posava a cantar, cridava, fins i tot algunes cròniques expliquen que va arribar a pegar a la reina, amb qui es barallava constantment a crits, i va amenaçar tantes vegades d'escapar-se que fins i tot els ministres van considerar que calia custodiar la seva habitació. Felipe V també és conegut per una de les primeres persones que du a terme la musicoteràpia. Dins de la seva malaltia, sembla ser que només es calmava si sentia música. En aquest cas, va fer venir un dels millors contratenors de tota Europa perquè anés al seu palau a cantar quan ell volgués. Estem parlant del castrati Farinelli. Ell era Carlo Broschi, un castrati, és a dir, una persona que l'havien tallat els testicles quan era jove per mantenir-li la veu pura, la veu, doncs, aguda, la veu de nen. I que en teoria va anar a passar només 10 mesos a Palau per cantar a Felipe V i va estar-s'hi, doncs, la resta de la seva vida. Li feia cantar les mateixes àries 3 vegades o 4 al dia i Farinelli no podia anar a dormir fins que Felipe V anava a dormir també. A part d'això, ell va saber moure's, fer negocis i fer diners. Finalment, el 1746, aquest rei absolutament atormentat, boig, alienat de la realitat, en un dels seus atacs va empassar-se la llengua i va morir, posant fi així a la vida d'un dels reis més bojos de la història d'Espanya. Proper vídeo, Luis I. I fins aquí aquest vídeo. Si us ha agradat, doncs feu clic, subscriviu-vos, compartiu-lo, feu clic a la campaneta que rebreu els avisos i res, ja està, ens veiem a la pròxima, que toca Luis I. Adéu, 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 adéu.